la tasca feta envers a la mateixa. Tot seguit, i en nom de la penya, li faig entrega, sisplau, Eva, pots portar? Li faig entrega d'un obsequi recordatori a son net Josep Maria, que el recollirà el nom de l'avi. Si vols, Josep Maria, sisplau. Josep Maria, això és pel teu avi. El vols obrir i ensenyar-li a la gent? Demanaria, sisplau, que el senyor notari Griselda, Vicenç, el senyor Mora i el senyor Enric Llorca vinguin cap aquí. Està ben embalat perquè no s'esgavelli. Espero que li agradi el teu avi, crec que sí. És la iglesia de Sant Andreu de la Barca. Vale. Hem posat aquí una plaqueta, l'escut de la penya. Vale. Ara li passo el micro al senyor notari, que vol fer una miqueta de parlaments. Hola, bona nit. Bé, seré molt breu, moltes gràcies. I més que un parlament només volia donar-vos les gràcies per haver-me convidat a aquest acte i potser explicar una petita anècdota o refer aquest petit homenatge, perquè estem fent aquí un homenatge a aquest senyor que és el soci més antic de la penya, però de fet és un senyor que porta més anys com a penyista, perquè no sé si vosaltres sabeu que aquest senyor, abans de ser soci de la penya de Sant Andreu de la Barca, havia sigut ja soci de la penya de Martorell. Això no sé si ho sabeu vosaltres. La penya de Martorell, la que soc jo president, és la penya més antiga del Baix Llobregat i en el seu moment era l'única penya que hi havia. Llavors hi havia molts penyistes que venien de Sant Andreu de la Barca, de Pallejà, de Sant Vicenç, d'Esparreguera, dels pobles dels voltants, i aquest senyor va ser soci de la penya de Martorell. Llavors jo m'agradaria extendre una miqueta aquest homenatge i recordar que és un dels penyistes més antics del Baix Llobregat, no només de Sant Andreu, sinó de tot el Baix Llobregat. I res, gràcies per aquest homenatge que m'heu convidat i visca el Barça i visca la penya. Visca! Bueno, una cosa que començaria amb Déu Pedro. Griselda, sisplau. Molt bona nit a tothom, president, alcalde, l'amic Vicenç i com no tenim l'estrella de la nit, que és el Pere Valentí, que sempre és un orgull compartir els actes amb ells. Bé, en primer lloc, només donar-vos les gràcies en nom del Futbol Club Barcelona per haver-nos convidat a la vostra festa, a la festa de l'homenatge del Francesc Garcia. Mireu, jo vull ser molt breu. Jo us vull explicar, suposo que tothom heu vist als mitjans de comunicació i a la premsa allò que s'ha fet una mica ara famós, que són els valors del Barça, que són l'esforç, la solidaritat, la constància. Jo crec que el Francesc potser no en sabia de màrqueting, potser no sabia com dir-ho, l'ADN del Barça o els valors o aquestes coses que la premsa ho vesteix molt bé, però segur que ell els va fer servir tots. Va estar soci número 1, fidel, al costat de la penya, perquè ell no en tenia prou d'anar a l'estadi o mirar el partit per la tele, o no en tenia prou de viure a Sant Andreu. Volia fer alguna cosa més. Volia millorar tant el club com Sant Andreu. Volia ser partícip, i això és importantíssim. Avui, a mi m'ha sorprès un sopar homenatge, un dissabte a la nit, i vostès estan aquí. Escolta'm, compartint el vostre temps per un senyor. És meravellós, de veritat. I a més, fent una cosa que és tenir memòria, que en els temps que corren és molt difícil fer memòria i fer justícia per un home bo. Un home bo que va compartir moltes estones per aquesta penya. Així doncs, jo només et dic que en nom del Futbol Club Barcelona, en nom del Sandro Rossell, gràcies. Gràcies per tenir aquest avi. Una mica a l'avi de tots. Moltes gràcies. I a més, i ara,
vostès ja estan a dalt de tot. Jo sóc la part social, la part del cor, vostès. Potser sí que tenim el Messi, potser sí que tenim el Neymar, però sense vostès, creguin que el Barça no seria més que un club. Moltes vegades, moltes vegades no, sempre, acabo amb un visca les Penyes i un visca Catalunya. Això ho poden donar per sentat, però avui us diré una cosa. Visca els penyistes de Sant Andreu. Visca! Un moment que... Us farem entrega juntament amb el Pere Valentí. No, si em fas amb el... Comença de Barcelona, al Camp Nou, d'esquerra. Tenim com sempre una coseta per l'alcalde, que sempre es porta molt bé, que ens obren les portes de la ciutat, que el club sempre és benvingut i ho sabem, que ens tracta molt bé i una coseta pel seu despatx. Perquè firmi talons. Un apunt. Bueno, ja que m'han donat el micro, tindré que parlar alguna cosa, no? Llavors, primerament, saludar totes les companys de la penya, el president, autoritats de la penya del Baix Llobregat, la Griselda, que ha parlat molt bé. I bueno, jo estic aquí en representació de l'agrupació de veterans del Barça. Formo part d'una petita, dels 114 anys d'història d'aquest club nostre, formo part d'una petita part d'aquest tronc centenari que té tanta força i que gràcies als inicis i gràcies als mitjans i gràcies ara que tenim el millor equip del món. S'aconsegueix tenir el millor equip del món amb tot l'esforç que hem vingut fins aquí. L'esforç dels jugadors, l'esforç dels aficionats i l'esforç dels penyistes. Jo encara me'n recordo de Basilea. Basilea jo crec que va ser l'inici del fervor penyista de Barcelona. Encara me'n recordo del Nicolás Casaus, que va muntar una expedició d'autocars fabulós pel camp del Basilea, que va donar una força impressionant per poder partir aquella Copa d'Esporters a Barcelona que no s'havia portat cap en cap de Copa d'Europa. Jo estava en aquells moments, estava formant part d'aquella plantilla, vaig ser suplent d'aquell partit, però vaig viure tot aquell fervor catalanista i barcelonista que hi havia al camp abans de començar i al final i la marxada cap a Barcelona. Això era l'inici que un Barcelona que tenia una quantitat de penyes regulars va començar a engrandir-se i ara no sé fins a quina quantitat ha arribat. Impressionant. Marco aquella època i marco després també perquè el nostre club té aquestes coses també. L'altra expedició que hi va haver a Sevilla. Jo a Sevilla ja no estava al Barcelona. Llavors estava al Real Murcia i jugava al Murcia. I em vaig trobar el Nicolau Casals també a l'Hotel Lebrero de Sevilla i el vaig trobar el dimecres abans el diumenge, el dissabte abans que es jugava el dimecres la final de Copa d'Europa. I també hi havia una gran quantitat de barcelonistes a Sevilla que estaven muntant una quantitat d'actes i que vam tindre la desgràcia que allò no ens va donar la felicitat que es va donar a Basilea. Se'n van tornar molts cap a Barcelona i se'n van tornar amb una tristesa molt gran. Se'n van tornar, m'ha dit el net del Francisco García, que va ser, després d'aquell dia, diu que va arribar molt emprenyat a casa, que va dir prou. Però no va ser prou, sinó jo crec que el Francisco va seguir
amb aquell sentiment que tenen tots els barcelonistes i van tornar a aixecar i van tornar a fer gran aquest club i ara podem estar orgullosos de tindre el millor equip de la història del Barcelona i el millor equip del món en resultats i en campionats. Gràcies també a l'esforç de tots vosaltres. Jo me deixava el Francisco García perquè tu li diguis al teu avi que el més maco de la vida, el més maco és sempre els records. I els records són tots aquests records que té ell des dels seus inicis que va